I uns de marxa enrere. Molt bé, un fort aplaudiment pels 3 primers participants. Ei! Ja teniu els 3 primers. Els següents, el 4, amb el número 4, Didac Alama i Adrià Sabater. Amb el número de curva. Primera arribada dels primers, segon i tercers, molt igualats. Un fort aplaudiment pels 3 participants. Didac Alama i Adrià Sabater. L'Adrià Sabater i el Didac, segon, primer, com els remets. Ara han de piar. A veure, els gots que no marxin. Se sobrulls. Per fer la foto